L'Ateneu d'Entitats Pablo Picasso celebra fins dissabte una jornada de portes obertes per mostrar les activitats de les associacions que acull. I per fer-ho s'han organitzat gairebé una trentena de tallers de temàtiques ben variades. Puntes de coixí amb les puntaires de Vall de Cans i el grup de puntaires de la Rambla, Can Coral amb la Coral La Lira i el Cor Som i o partides organitzades pel Club d'Escacs, són algunes de les activitats previstes per participar en qualsevol d'elles, cal fer una inscripció prèvia al mateix equipament.